Molta gent pensa que aquesta bandera ha comportat uns quants malsons. A tu, Aleix, la imaginació t'ha portat a associar la construcció europea amb Frankenstein. Què tenen en comú? Jo el que vaig visionar és com s'havia creat l'eurozona, unes soles polítiques monetàries per a economies molt diverses. I en el fons, des del 2001, ja el Banc Central Europeu va devaluar molt el preu del diner, una mica en base a les necessitats alemanyes, no? I d'aquí va venir una mica també la bombolla creditícia que va venir després. I al final, doncs, bueno, és un Frankenstein molt difícil de gestionar, amb necessitats molt diverses de nord a sud, però amb un sol banc central que només pot portar una sola directriu. En el llibre ens parles de tres impactes que van coincidir l'any 2001 i que van ser decisius en el curs dels esdeveniments. Quins són? L'11S va començar a parlar de l'impacte que va tenir en la nostra visió amb la resta del món, que la va deformar una mica. Va provocar que primer la Fed i després el Banc Central Europeu, que s'estrenava pràcticament al cap d'uns mesos, baixés el preu del diner per incentivar una mica les borses, que es van enfonsar, entre altres coses, també després de la bombolla.com. L'altre va ser l'arribada de l'euro, i l'altre, una escalada des dels anys 90 de moviment antiglobalització que esclata i es fa molt mediàtic a Gènova a l'any 2001. Un sentiment de crispació i de molta rebutja cap a aquestes cimeres de poders, grans poders molt opacs que estaven manegant el món, no? Des dels anys 90, des de la gran eclosió del liberalisme i de l'obertura de fronteres per al mercat global. Ho hem oblidat molt ràpid, no parlem de globalització i part dels problemes que tenim ara és que les nostres empreses han de ser molt més competitives que abans, perquè el treballador d'aquí està competint amb un treballador a Tailàndia. Competitivitat. És una dictadura, però és la que hi ha. En qualsevol cas, a Europa Sevilla tires molt més enrere, fins al punt de qüestionar la superioritat històrica d'Europa. Quines falses idees hem associat al fet de ser europeus? La identitat europea és difícil de resumir en una sola frase, perquè és la identitat del conflicte, és la identitat d'hegemonies, sobretot francesa i alemanya, i mentre nosaltres fèiem Stonehenge, a Àfrica ja tenien les piràmides de Giza i a Àsia doncs, ja tenien els zigurats. No? L'hegemonia d'Europa a la història mundial és l'excepció, no és la regla. La norma sempre, sempre i pràcticament fins al 1500 és un domini tecnològic de desenvolupament científic i polític d'Àsia. I ara de cop i volta ens trobem competint amb una gran economia que és la que recupera el seu lloc que havia tingut sempre, que és Àsia, no? Europa Sevilla arriba després d'Espanyistan i de Simiocràcia, on els protagonistes eren simis. Com t'has plantejat, en aquest cas, la representació gràfica dels personatges? M'agrada molt associar els meus projectes, en aquest cas els llibres, a una estètica concreta, no? Per vestir-los d'una forma divertida. I en aquest cas vaig recordar-me del Pulp i de les pel·lícules de terror dels anys 60, primer per l'eurozona i segon per aquests poders polítics econòmics que acaparen les fonts de riquesa. No? Per mi són com vampirs que ens xuclen la sang, dessagnant més aquesta classe mitja, que és el sostent de l'estat del benestar. Ells depenen d'aquesta classe treballadora que crea la riquesa, aquestes empreses que creen riquesa. Ha d'haver-hi un estat, però ha de ser funcional, no disfuncional. De totes maneres, a les teves obres, tan important com el dibuix és el text ple de referències històriques i de dades que donen consistència al missatge. Molta gent associa el còmic a l'humor, però en canvi les teves històries estan basades en la realitat. Alhora vas més enllà de la vinyeta sobre l'actualitat que normalment trobem a la premsa per crear veritables històries i novel·les gràfiques. Què et permet aquesta manera d'explicar les coses? Jo vaig començar amb vinyeta editorial. Per mi la vinyeta editorial s'acosta molt més al periodisme que al còmic. El còmic, jo sempre he dit, veu molt més del cine, no? És més cinematogràfic. La vinyeta veu molt més de l'actualitat. Jo sempre n'he dit que és una columna d'opinió il·lustrada. A poc a poc vaig anar-la deconstruint, no sé si dir, o ampliant els seus marges. El primer va ser el vídeo, el que em va crear el meu estil més propi, i després en paper per entrar al detall d'aquesta actualitat i d'aquí doncs, aquests llibres que són mig vinyeta, mig assaig il·lustrat. No? Aleix, com s'acaba aquesta Europa Sevilla? Podem imaginar o dibuixar, com a mínim, un futur millor? S'acabarà quan aconseguim tenir un poder polític independent del poder econòmic. Dibuixaria un monstre de dos caps polític-econòmic i algú agafant una serra mecànica i dividint-lo, per favor, i que cadascú estigui al seu lloc, ben tranquil·let.
reír.